accions des de la política. Ens trobem davant de l'Auditori del Parlament, on durant el dia d'avui han tingut lloc les comissions d'Empresa i de Polítiques de Joventut. Al matí, la sessió ha estat presidida per membres experts del grup de recerca sobre joventut i societat. En canvi, a la reunió de la tarda hi han comparegut els consellers per presentar les seves línies de treball. Al matí s'ha dut a terme la Comissió d'Empresa, Educació i Treball a l'Auditori del Parlament. Els ponents han extret conclusions molt colpidores per la joventut. Jofre López Oller ha assegurat que la pobresa econòmica està en risc per la població que va dels 16 fins als 29 anys. Eduard Ballester ha anat més enllà de la precarietat i ha qüestionat la forma de fer política pels joves, perquè no s'identifica amb el comportament d'aquest sector de la societat. Els diputats de l'Espuni, que han participat a la comissió, han mostrat el seu interès i la seva sensibilitat per temes com la precarietat o el model universitari. A la comissió de la tarda, els diputats de Junts per Catalunya volen impulsar un lloguer social pels joves. En canvi, Ciutadans defensa la liberalització del sòl. Els republicans i els socialistes proposen més formació pel jovent en risc d'exclusió i demanen que les pràctiques siguin remunerades. Finalment, el conseller de Treball, Afers Socials i Famílies, Hugo Banderas, ha remarcat que no es poden deixar de construir cases per una qüestió de dignitat, dient que s'ha de posar la gent en algun lloc.